I el consell de la setmana és... La gestió de les emocions en la pràctica esportiva. La pràctica regular d'activitat esportiva és un dels costums més saludables que podem promoure entre els nostres nens i nenes. Si la realització d'aquestes pràctiques s'inculquen des de la infància, aconseguirem uns efectes molt beneficiosos en el seu desenvolupament neuromotor, físic i emocional. Durant l'activitat esportiva, les emocions hi són ben presents en els nostres nens i nenes i, malauradament, a vegades també s'estressen i poden patir ansietat o angoixa. A continuació, un seguit de consells per aconseguir una bona gestió de les emocions en els nostres infants. 1. L'aprenentatge. Cal que els nostres nens i nenes aprenguin quines són les emocions bàsiques. A través del joc i de la pràctica esportiva, ensenyeu-los què és l'alegria, la tristesa, la por i la ràbia. 2. La identificació. Un cop coneguin quines són les emocions, ensenyeu-los a reconèixer i a identificar-les per prendre consciència de les seves accions. 3. La comprensió. Comprendre la causa i el perquè del seu estat d'ànim és imprescindible pel raonament de l'infant. 4. La voluntat. És fonamental generar la motivació suficient perquè vulguin afrontar i superar les diferents sensacions que experimenten a través de la pròpia introspecció. 5. L'expressió. Expressar les emocions i parlar de com ens sentim ens ajuda a pensar i actuar de manera adequada. Si compartim les nostres emocions, ens sentirem molt millor i trobarem ajuda en els altres. 6. L'autocontrol. És important que aprenguin una sèrie d'habilitats que els proporcionin eines per regular i controlar les seves emocions sense exagerar-les o evitar-les. Un consell emotiu per conviure i fer esport en positiu.